Ei, què tal, com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí, al Va com va. Arrenquem setmana, com sempre, amb el Gerard Coca, amb una nova crida i amb unes conspiracions molt estranyes a veure amb internet que avui descobrirem. També parlarem de la nova edició que hem tingut aquest cap de setmana del Premi Internacional Roseta Mauri, amb la Carlota Moragues. Entrevistarem també el guanyador i acabarem el programa anant d'excursió fins a Vilanova d'Escornalbou. Arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va com va. Gerard Coca, benvingut un dia més. Avui, subsecció de conspiracions d'internet. Per tant, ha de sonar una cosa, no? A veure. Perfecte. Això ens anuncia que avui toca repassar una altra de les grans conspiracions d'internet. Ja t'aviso que jo sempre, quan m'afico en aquest tema, m'ho crec tot per viure-ho més. Vale? Per tant, donem per fet que tot el que explicarem és superverídic i supercontrastat, perquè és molt gros el tema d'avui, i avui parlarem dels reptilians. Aquest ho intentarem explicar de forma senzilla, perquè és un univers molt complex. No és només, com l'altre dia, la Terra és plana i ja està, sinó que hi ha totes unes branques d'extraterrestres, hi ha conspiracions, hi ha governants famosos que estan implicats, o sigui, ho té tot. És una conspiració que ho té tot. Anem al començament, sí, que són els reptilians. Sí, perquè no estem entenent res. Els reptilians són bàsicament éssers humanoides amb aparença de rèptil, però que tenen la capacitat també de canviar de forma i infiltrar-se entre els humans. Per tant, això per començar, bàsicament són... Hi ha dues teories, una que són extraterrestres i l'altra que evolucionen dels dinosaures. Les dues tenen punts a favor i punts en contra, però aquesta teoria no és una teoria de quatre metats. El 2016 van fer una enquesta als Estats Units, aprofiten les eleccions per fer enquestes de coses, sí, i hi havia un 4% de l'electorat que creia fermament que els reptilians estaven infiltrats en la societat. I això són 12 milions de persones. Per tant, déu-n'hi-do la gent. A partir d'aquí, aquesta teoria no, és important sempre anar a les fonts. Anem a veure les fonts, quina és la base científica. Doncs és un senyor que es diu David Icke, o Ike, com es digui, que aquest va tenir una primera part de la vida bastant normal, va ser jugador de futbol, va ser periodista de la BBC, i per allà, als anys 90, té una revelació, comença a tenir somnis i a contactar amb éssers estranys, i contacta amb una mèdium perquè l'ajudi a entendre què li està passant, i entre els dos els hi arriba tota aquesta informació. Per tant, ja veiem que la font és molt fiable de partir del que sorgeix. I es comença a generar, ell fa diversos llibres, i ens explica quines les classes de reptilians que hi ha, perquè no hi ha només un tipus d'extraterrestre, com s'han infiltrat a la nostra societat, com detectar-los, i tot això, hi ha una germandat, que també li diu la germandat babilònica, que ell descobreix, que també són gent important que ja està dins. Vale? Per què fan tot això els reptilians? L'objectiu dels reptilians és esclavitzar i tenir controlada la raça humana. I ja fa milers i centenars de milers d'anys que hi són. De fet, diuen que va ser la primera forma de vida que hi va haver al planeta. I llavors ens tenen controlats a través d'haver-se infiltrat entre nosaltres i, per tant, la gent poderosa de tot arreu, per exemple, d'aquest programa, la que tindria més números de ser reptiliana, series tu. Per tant, normalment, la gent que mana de tot arreu... Però si jo no mano, Bueno, a petita escala, series reptilianeta. Vale? Pues els reptilians s'han infiltrat. Per què? Perquè també s'alimenten de nosaltres. Hi ha també dues teories que s'alimenten de la nostra energia negativa, per tant, els interessa que estiguem malament, i per això els reptilians també són els responsables de les guerres mundials, dels terratrèmols, de les catàstrofes... Per tant, tot clar, això... Clar, s'entén tot. Tot això està documentat. Hi ha molts llibres, moltes pàgines web d'internet, i si està a internet, és veritat. No, evidentment, sempre us expliquem que tot el que hi ha a internet és real. I també aquests reptilians serien els creadors de totes les religions que hi ha al planeta, de les ideologies, de tots els moviments polítics, tot el que tenia al planeta és d'ells. Per tant, l'objectiu és aniquilar-los, no? No, dominar-los. No els interessa eliminar-los perquè ens fan servir... Ah, l'objectiu nostre. Sí. Bueno, la gent que lluita contra els reptilians intenta, com a mínim, donar-los a conèixer. Perquè, clar, la seva força és que estan infiltrats. I per tant, hi ha molta gent que diu, això és mentida. No, el que passa és que estan amagats. Per tant, o sigui, els hem de conèixer. Després primer, explicarem, més tard, i explicarem qui són i com detectar-los. Anem a explicar alguna cosa més de la vida dels reptilians, com són. Per exemple, l'alçada.
en teoria els reptilians, el reptilià mitjà, després ja sabem que hi ha... Sí, doncs, com les persones, com les persones, clar. Fa entre 1,8 i 2 metres i pico. Va? Són alts. Ells, quan, normalment, si no estan davant d'humans, tenen forma de rèptil, per tant, la pell és de rèptil, els ulls és de rèptil, i tota la pinta d'un reptilià doncs seria com estem veient diverses recreacions amb aquestes imatges, doncs seria com un llangardaix gros, vale? Perquè ens entenguem. Passa que normalment tu no ho veuràs així, clar. Ho veuràs com humà. D'on venen? Llavors, dèiem que hi ha dues teories. Una que són alienígenes, que són extraterrestres, que vindrien d'una constel·lació estel·lar anomenat Alpha Draconis. Vale? Mm. Concretament, venen d'Alpha Draconis. I sí que hi ha una corrent d'estudiosos que diuen que no, que van crear-se a partir dels dinosaures. Tot i que la línia majoritària és el que es diu també la teoria dels primers astronautes, per això dic que això encaixa amb altres conspiracions, que ens indica que tot el coneixement que tenim a la Terra ens va venir de fora. Pues ja siguin extraterrestres, ovnis, i en aquest cas serien els reptilians. Què mengen? Hem dit que o mengen ones de baixa freqüència, o sigui, les nostres ones negatives, però també hi ha gent que explica que mengen, o sigui, hi ha diverses corrents que diuen que mengen humans, o sigui, que ens agafen i ens mengen, i concretament infants. O sigui, agafen els nens petits i se'ls mengen. Per tant, és molt greu, el que estem destapant avui és molt greu. És gravíssim. Per tant, també a vegades no es fiquen molt d'acord i si us voleu documentar bé, són hores. Vale? A mi no em paguen per poder dedicar-hi prou hores perquè he estat documentant-me, però podria haver estat dies perquè la de blogs i la de llibres era espectacular. I també no estan sols. Hi ha els reptilians i després hi ha els grisos alts i els grisos petits, que són com una subespècie també d'extraterrestres que treballen pels reptilians, que serien els que li fan la feina bruta i que són també els que van estar negociant amb els Estats Units, amb el govern, per un tema d'experiments, que això donaria per un altre capítol. Clar, sí, no és que costa d'entendre-ho, però és que a mi m'agradaria saber, Gerard, és que si viuen entre nosaltres. Sí, viuen sota terra. Tenim imatges també d'on estan vivint. En aquest cas, hi ha diverses imatges de les bases secretes, que serien túnels, que comuniquen amb el fons de la Terra. Perquè aquí també s'ha de conèixer una altra teoria, que és la teoria de la Terra buida. Vale? Perquè també es defensa que al nucli de la Terra no hi ha magma, sinó que està buit i hi ha diverses entrades. Per tant, no crema, no et cremes. No et crema, sinó hi ha diverses entrades en el planeta i aquests conductes els fan servir doncs per experiments secrets. En alguns llocs conviuen humans amb reptilians, perquè evidentment, clar, els serveis secrets americans, els militars, estan tots compinxats. Vale? Llavors, això ara no ens hi podem esplaiar, però està tothom ficat. Vale? I amb aquests túnels és com viatgen d'un lloc a l'altre i on habiten els reptilians. Viuen en coves subterrànies que són de quilòmetres i quilòmetres i allà estan, fan les seves coses de reptilians, i ja estan allà. Això no hi ha qui s'ho cregui, però escolta'm, Gerard, a mi el que m'interessaria saber és si aquesta gent han descobert alguns reptilians ja. Va, perquè jo us dic ara que no ho soc. Us explico com detectar-los i quins són. Formes de detectar-los, tot i que es camuflen, a vegades en un moment d'estrès se'ls pot canviar la cara. I per tant, n'estem veient alguns de molt famosos, Mark Zuckerberg, la reina d'Anglaterra, després hi ha tota la gent poderosa, ho és, perquè porten milers d'anys infiltrant-se. És important també fixar-nos en això, amb els ulls, amb el sota l'orella, si hi ha petites restes d'escames de pell de reptiliana, i també altres detalls més subtils, com la temperatura corporal, clar, són animals, són de sang freda, per tant, no necessiten tapar-se tant. El típic de l'oficina, que no necessita tapar-se, que sempre va fresc, aquest té números que sigui reptilià. La pressió arterial més baixa, també, això, si podeu prendre'ls la pressió, també sabreu que són reptilians. I algun altre tema, algun detall, com hipersensibilitat a la llum. Vale? Per tant, aquí n'hem vist algun, també diuen que, clar, a part d'aquests de Mark Zuckerberg, etc, després hi ha gent famosa d'actrius, per exemple, l'Angelina Jolie, claríssimament ho és. Ara que ho dius, hi ha unes fotos, reptiliana, segur. El Justin Bieber, també. El Justin, La Miley Cyrus, tots aquests, o sigui, tothom que és una mica algú, reptilià. O sigui que podem començar a sospitar de tothom, De tothom. De fet, segurament... Et prendré la pressió arterial. La meva teoria és que RTV és reptilià de tota la vida. Per tant, també pot ser que els RTVs de Reus... Estic salvada, que soc de Valls, jo. ...siguin els reptilians. Vale, per tant, aquí jo no vull dir noms, però vull dir Cisteré, no. Fitoluri... Bueno, els RTV. Està dient noms. Estàs fent acusacions molt greus. Tenen números importants de ser... Estàs fent acusacions molt greus, de ser reptilians. Ens tancaran a la bacomba. A veure... Molt bé, Gerard, molt interessant tot això que m'has explicat. Ara ja podem dir que és mentida, no ens creurem res, però està molt bé que hi hagi gent que s'ho cregui i, escolta, em segueixin perquè la gent s'ha de distreure, clar que sí. I hem de fer crida. Sí, vinga, la setmana passada, va. La setmana passada us preguntàvem què no pot faltar al vostre armari. Molta gent, texans, samarretes bàsiques, sabates, es veu que compreu sabates que no necessiteu a milers. I el guanyador va sigut a través de Facebook, que s'emporta aquest pack de productes pel cabell. I l'exfoliació facial ecològica. De Morran Perruquers. I que es diu el Raül Molina Pardo. Vale? Felicitats, pots venir-ho a buscar. I tenim una nova crida.
que no té a veure directament amb els reptilians, però podria ser, que com que aquesta setmana parlarem de First Date, de reusencs que han estat a programes, us preguntem quina ha estat la vostra pitjor cita. Aquell cop que vau quedar amb algú, que havíeu conegut per internet, o que era l'amic d'una amiga, etcètera, etcètera, i la cosa no va acabar d'anar bé. Volem experiències divertides, que ara ja si ha passat està superat, ens sí, ho podeu home, explicar. A veure, si va... Tu, Gerard, n'has tingut moltes d'aquestes, no? Un cop que vaig trobar, vaig dir, aquesta és reptiliana. I vaig marxar ràpid. Ara em fixaré en les meves primeres cites. Escolteu, el llibre és Veus, de Rosenques de Lletres. Per què? Doncs perquè, de veritat, és que ja tenim aquí el Sant Jordi, tenim una acumulació de llibres encara, autors per entrevistar. En fi, que són la recta final i tenim tots els reusencs traient llibres tot el dia, tot el dia. O sigui que ja comencem amb els sortejos de llibres ja preparant-nos per Sant Jordi. Gerard, moltes gràcies. A tu. Per venir al Va com va un dia més. Veurem amb què ens sorprens la setmana que ve i nosaltres anem a parlar del Roseta Mauri, doncs perquè aquest cap de setmana es celebrava aquesta edició d'aquests Premis Internacionals, que, com sabeu, són cada 2 anys i ja tenim un clar guanyador que, per cert, avui entrevistarem. Però primer veiem unes imatges. Acabem de veure imatges del jove ballarí valencià Miquel Martínez en aquesta competició, en aquest Premi Internacional Roseta Mauri. Ell es proclamava guanyador aquest cap de setmana amb el premi més ben dotat de totes les beques i premis que es repartia el Premi Internacional Roseta Mauri, de fet, 5.000 euros, i que atorga la Generalitat de Catalunya. Carlota, déu-n'hi-do, quina jove promesa el Miquel, ara podrem parlar amb ell. Un cap de setmana intens, al Teatre Fortuny. Ha estat molt intens, portàvem ja el dijous amb les semifinals, divendres amb la final i dissabte finalment podíem gaudir d'aquesta gala on el Miquel també va ballar i realment, com tu deies, jove promesa, perquè realment un dels aspectes que el jurat va valorar per proclamar-lo primer classificat va ser el potencial que té el Miquel per esdevenir un gran ballarí. Miquel, a veure, tenim la sort de poder connectar amb ell, que justament es troba a la seva escola de dansa i ha sortit un moment de la classe. Miquel, com estàs? Felicitats! Hola, moltes gràcies. Clar, et vèiem ara amb les imatges que ballaves, la Carlota ens deia que vas ballar també en aquesta gala final. Tens pensat ja com aprofitaràs aquest premi, Miquel? La veritat és que no, perquè és molt, molt de diners, però suposo que aprofitaré una quantitat per a la dansa. Per a cursets d'estiu, cursos fora d'Espanya... Perquè, Miquel, coneixies aquest premi? Com va ser que t'hi vas poder inscriure? El què? Si coneixies el premi Roseta Mauri. Sí, el coneixia, però no l'havia seguit molt. Per què vas decidir inscriure't? Bueno, el nostre professor ens va comentar que aquest any es feia el Roseta Mauri i llavors vam acceptar. Com ha sigut la preparació des de que vas saber que participaries al premi? Amb quant de temps, Miquel, t'has anat preparant? No ho sé exactament, però més des de Nadal, pot ser, més o menys. Clar, el premi, com explicàvem l'altre dia també amb els membres del jurat, serveix una mica per aprendre, no? Tu has notat una progressió, Miquel, en aprenentatge en aquest cas? Has après molt? Sí, he après molt. He après, sobretot, tècniques de cara a l'escenari i també professors que sempre te donen noves aptituds de cara a la dansa, així que estic supercontent. I, Miquel, vas presentar dues variacions, que és el que marca la rutina del premi. En dansa clàssica vas escollir el pas a dos del Cigne Negre i en dansa contemporània ens vas presentar aquest antífon que podem veure a les imatges. Per què aquestes variacions? Cigne Negre perquè vam estar mirant amb el meu professor quina és la que em podia vindre millor, perquè tinguera menys o més piruetes, o sigui, la que jo em trobara més còmode, realment. I després la contemporània va ser el meu professor i jo vam començar a treballar junts, a fer-la, i finalment va eixir això. I ara ve el més important, no sé en quin curs de conservatori estàs, però un dia no, acabaràs la carrera professional de dansa i aleshores què? On t'agradaria ballar? No sé, aquesta pregunta és molt difícil perquè encara em queden anys de formació,
però no descarte res. O sigui, a mi la dansa contemporània, per exemple, sempre em sol agradar un poc més, les companyies contemporànies m'agraden molt, però com que sóc molt jove no puc descartar cap opció, ni clàssica, ni contemporània, ni res. Ui, l'hem perdut? Hem perdut, eh? Ah, no, el tenim aquí. Miquel, que t'havíem com perdut, el tenim aquí. Escolta'm, Miquel, suposo que t'han tractat bé a la ciutat de Reus, aquests dies? El què? Perdó? T'han tractat bé, dic, aquí, a la ciutat de Reus. Has estat a gust amb tots els companys, a la resta de participants? Sí, molt a gust, perquè ens van posar, la majoria de finalistes, sense saber-ho, el primer dia ens van posar en el vestuari, així que és super a gust, la veritat. Et molt boi. Doncs ens alegrem, enhorabona, que disfrutis d'aquest premi, veurem molta sort també en el teu futur professional, et veurem segur en escenaris importants aquesta jove promesa. Nosaltres hem tingut l'oportunitat, com a mínim, de connectar amb tu. Moltes gràcies, Miquel, et deixem que continuïs les classes. Vinga. Gràcies, adeu, merci, Miquel. Doncs escolta'm, ell, com dèiem, una jove promesa, l'acabàvem d'interrompre, pobra, de les classes de dansa. Moltes vegades en parlem, la dansa és molta disciplina, aquest cap de setmana s'ha pogut veure. Però a veure, Carlota, jo vull que facis una mica de crítica constructiva sempre de tot el que hem vist. Comencem, per exemple, veient també imatges de la final i la semifinal i anem comentant a veure com has vist aquestes variacions i aquest nivell dels alumnes. Doncs mira, t'he de dir que crítica, no te'n faré cap específicament, perquè si n'he de fer alguna és crítica positiva. Crec que el jurat va estar molt encertat dins els finalistes que va triar, que això sí que és, no, segons les, no tant segons com ho fan sobre l'escenari, perquè no és que hi hagi semifinalistes que ho fessin malament, és que ells també trien, com ens ho van explicar l'altre dia el Ricardo i la Ione, en funció dels potencials que tenen aquests alumnes. Aleshores, en aquest cas, dins dels 8 finalistes que van passar, el jurat va ser força equànime quan va repartir els premis. Realment van estar molta estona deliberant, perquè van tenir en compte, sí, devien estar com una hora i mitja deliberant, perquè van tenir en compte, dins dels diferents premis que s'atorgaven, quin concursant els podia aprofitar millor, més enllà d'aquests 3 primers, no?, que realment sí que els donen aquell concursant que ha fet una interpretació segons els barems que ells consideren que ha estat més encertada. Realment, per exemple, la noia que va quedar en tercer lloc, la ballarina Alba Bonet, del Jove Ballet de Catalunya, de Mataró, el dia de la final va clavar la seva variació. És una variació molt difícil, l'estem veient ara en pantalla, el cursari, una variació superdifícil. De fet, totes les que estem involucrades d'alguna manera en el concurs dèiem, ostres, com es presenta amb aquesta variació aquesta noia? Estem veient també ara Carlota Batalla amb la variació del Festival de les Flors de Genzà, no?, que és una variació menys típica, realment hi van haver molts llacs dels cignes, algunes copèlies, però aquesta variació sí que és de l'escola del Reial Ballet Danès, d'August Bournonville. És una variació de repertori que és d'aquest estil de dansa, molt basat en la bateria, veiem aquí els salts, no tantes piruetes com salts. Clar, podríem estar hores i hores aquí comentant totes les imatges que tenim. Ara estan veient imatges també de la gala final. Sí. Carlota, no ens queda temps, Hem d'anar d'excursió fins a Vilanova d'Escornalbou, perquè hem aprofitat ja que teníem el Miquel per parlar amb ell, però seguirem parlant de dansa, com sempre diem. Ens espera el Dia Internacional de la Dansa, la prèvia del campionat de hip-hop, que també serà la setmana que ve. Per tant, ens tornarem a veure. Moltíssimes gràcies, Carlota, per venir-me com va. I com es deia, ens anem d'excursió amb la Montse Puig a on? Doncs a Vilanova d'Escornalbou. Montse, com estàs? Benvinguda un dia més. Ja tenim la primavera aquí, que això ja ens agafa ganes de fer excursió. Ja tinc ganes de fer rutes llargues, ara. Llargues, mare de Déu. Va, Marta. A veure, anem fins a Vilanova d'Escornalbou. Quina ruta ens espera? Doncs ens espera una ruta de 14 quilòmetres, 700 metres. O sigui, no ens queixem, que no arriba a la quinzena. I són 3 hores 15 minuts de temps real. Recordeu que sempre cal sumar-li les aturades, les fotos, beure aigua, fruits secs, i uns 1.500 metres de desnivell. Per tant, és una ruta que sembla estrany, que amb les muntanyes no massa altes que tenim al nostre voltant, sumant pujades i baixades, podem aconseguir aquest desnivell acumulat. Per tant, és una ruta catalogada amb una dificultat de nivell 2, on tenim 2 punts d'aigua, Vilanova, Escornalbou i l'Argentera. Què és el que fem? Seguim primer la pista pavimentada,
que puja cap al castell d'Escornalbou, que també dona accés a l'Argentera, i després, resseguint el barranc, pugem pel sender de la Rosita. Pugem per un sender força exigent, superant diversos marges de pedra seca fins al coll dels Pins Vents. Quan arribem en aquest punt, marxem cap a l'esquerra fins al coll de les alzines Sureres, on hi ha tota una flota d'aquelles alzines molt semblants a les que vam veure a la ruta de Riudecols. Doncs hi ha totes aquestes alzines i finalment pugem cap dalt al castell on tenim una panoràmica del Baix Camp de privilegi. Des d'aquí, resseguint el camí històric dels Frares, baixem, fem un descens, una davallada, fins a l'Argentera. A l'Argentera no només aprofitem per omplir aigua, sinó que a més gaudim dels racons d'aquest poble que tan bonic que és, sembla que estigui dibuixat. I després de recuperar forces, resseguim una miqueta un tram del camí ral que va de l'Argentera a Duesaigües, però trobem un trencall a mà dreta, tal com ens indica la guia del Baix Camp, on està tot molt ben explicat, que anem resseguint i ens du fins a un corriol força costurut, força exigent, que van obrir gent de Vilanova, Escornalbou, i que puja fins al Puig Ferrós. A partir d'aquí tornem a creuar un moment la zona de l'aparcament del monestir, tornem a passar per les alzines Sureres, tornem al coll dels Pins Vents i marxem cap al coll de les Forques. Quan arribem al coll de les Forques tenim dues opcions. Podríem davallar cap a Vilanova d'Escornalbou, resseguint el barranc de Sant Joan, però ja saps que a mi m'agrada fer-ho llarg. Per tant, dic, saps què? Tirarem un trosset més. Llavors, anem a resseguir un altre camí que també van obrir les persones que s'encarreguen dels camins de Vilanova, Escornalbou, i baixem fins a enllaçar amb el camí que va cap a Riudecanyes. I a partir d'aquí anem a petar a la zona esportiva del poble i arribem a la plaça de l'Església, on acabem la ruta circular. Déu-n'hi-do, aquesta ruta. A veure, Montse, ja que tenim aquí, com sempre, que ens agrada i ens has explicat aquesta excursió, fem una mica de propostes d'agenda. Vinga, ràpidament. Doncs aquest dissabte, si voleu caminar de valent i fer una bona posada a punt de cara a l'estiu i per l'operació biquini, 55 quilòmetres i mig. Home, l'operació biquini una estona. La novena marxa de resistència, que és la marxa dels Almogàvers, que discorre per les muntanyes de Prades amb sortida i arribada a Vilaplana, d'acord? Diumenge teniu el trail de les muntanyes de la Costa Daurada amb diferents distàncies i si al mes d'abril teniu ganes de córrer, doncs a finals d'abril, el 28, es fa una ruta un tomb pel Montsant, forma part del circuit de curses de muntanya del Camp de Tarragona i les places s'exhaureixen ràpidament. Per tant, si teniu ganes de fotre-li canya, no us ho penseu més. Perfecte, Montse. Agenda apuntada. A veure, de Vilanova d'Escornalbou també havíem de dir que destaquem el castell de Sant Miquel d'Escornalbou, per qui vulgui fer una parada. Exacte. Allò que ens agrada fer aquests moments destacats. I la Montse aquí ens porta uns pals. Molt ràpidament expliquem per què serveixen i un altre dia ja entrarem en profunditat. Perfecte. Doncs uns bastons per què ens serveixen? Ens serveixen, bàsicament, per descarregar les cames. Per tant, quan anem caminant amb bastons, la despesa energètica és superior, perquè estem mobilitzant no només el tren inferior, sinó que també mobilitzem el tren superior, els braços. Ajuden a equilibrar-nos, l'endemà tindrem menys agulletes a cames, carregarem molt menys genolls i turmells, i ajuda a compensar-nos. A més, en les pujades m'ajuda a superar aquest desnivell positiu, i en les baixades, allargant el bastó, em frena i l'impacte no recau exclusivament en les nostres articulacions. Per tant, una bona manera d'evitar lesions, poder estar en forma, anar de muntanya, però més còmodament. Exacte, i consumint més energia. Doncs escolta, Montse, això a la següent excursió, doncs em portes uns pals per mi i així segur que podem fer una ruta més llarga. Perfecte, clar que sí, Marta, molt bé. Moltíssimes gràcies, Montse. Nosaltres ens acomiadem, però tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va.